Benvinguts a Tas de Lletres, el programa cultural online de Canal Arc Televisió. Avui tenim amb nosaltres un convidat. És escriptor, llicenciat en Dret, nascut al Lluçanès, i per si encara no teniu prou dades, us faré 5 cèntims de la seva trajectòria. El 2003 publica el poemari del Lluçanès, del pas del temps i personals. 3 anys després publica un altre poemari, Foc entre dos blaus, però el 2007 ens sorprèn amb 2 novel·les. Mort al paradís, guanyadora del joescric.com de novel·la, i Des de la mort amb amor, guanyadora del Vila de l'Ametlla de Mar. Uns anys després, el 2011, torna amb un poemari, Asimetria, guanyador del Premi Joan Duc per a escriptors joves. I encara no ho tenim tot aquí acabat. El 2011 també publica una novel·la, El llac de les ànimes, guanyadora del Joan Marquès Arbona de Sóller. Però el 2015 apareix amb un registre diferent del que teníem fins ara, ni poemari ni novel·la, un recull de relats. Laberints. Estem parlant de Vicenç Ambrós i Besa. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, és curiós, després d'aquesta trajectòria que has fet al voltant de novel·la, poemaris, de cop i volta ens sorprens amb un registre nou, els reculls de relats. Per què aquest canvi? És una bona pregunta. Disposava de molts relats, històries breus que havia anat escrivint al llarg d'aquests... De fet, són 15 anys que hi han reflectits en aquest llibre, i alguns d'ells havien estat premiats en certàmens, i el problema d'alguns certàmens és, particularment de narrativa breu, és que tenen poca difusió després les obres premiades. Aleshores, jo havia anat col·leccionant aquest petit, diguem-ne, arsenal de premis fins que ha arribat un punt que he decidit què fer-ne. I he pensat que la millor solució era fer-ne un recull, que a més, té 2 parts molt diferenciades. Una primera part que respon a relats de tipus més de misteri o d'intriga, criminals o criminològics, i una segona part que són relats d'humor o fins i tot sarcàstics i amb un punt d'autobiografia. Jo he de dir que aquesta decisió que va prendre en Vicenç Ambrós de tirar endavant amb la publicació de Laberints ha estat un encert, perquè d'alguna manera el que ha fet ha estat regalar-nos el que qualsevol lector podria desitjar, que tenim a les nostres mans en un sol recull la teva evolució com a escriptor. O si més no, això és el que a mi m'ha semblat després d'haver llegit aquest recull. Sí, és probable que, de fet, té 2 finalitats. D'una banda, sí, és un recull en què es visualitza clarament l'evolució meva. Els primers relats potser es veuen més verds, més encara en preparació, en procés, mentre que els finals, i de fet obeeix una mica la lògica estructurada del recull en aquestes 2 parts. La primera, aquests primers relats, tots eren de caire més d'investigació, de policia, d'anem a descobrir qui és o què ha passat en un determinat fet delictiu, mentre que en el segon estem parlant d'una història d'humor, amb punts més sarcàstics fins i tot, i sobretot l'últim és un relat essencialment autobiogràfic en la que em defineixo la meva faceta de mestre de cerimònies, no? Però la idea és també es veu aquesta evolució, i per mi també aquest llibre ha resultat una catarsi, en el sentit que m'ha permès acabar una etapa, i per tant veig que aquesta evolució també m'ha estat útil a mi veure en perspectiva aquesta evolució. I si has acabat una etapa, això significa que ara els lectors potser ja poden tirar endavant i veure què estàs preparant ara.
Amb què ens sorprendràs? Hem vist poemaris, novel·la, recull de relats, que serà a la propera tecla. No sé si sorprendré. Això per començar. A veure, estic treballant des de fa molt de temps en un altre projecte, en aquest cas seria narrativa de novel·la. Per tant, estic treballant en això i també he volgut d'alguna manera distanciar-me del registre del gènere en què sempre he escrit aquestes obres i, per tant, de totes maneres, és molt difícil, després d'haver assassinat tants i tants personatges, arribar a un punt i dir no, és que ara no em vull assassinar més. Això jo crec que algú rebrà. Algú acabarà patint en aquesta nova novel·la del Vicenç, d'això no estem segurs. Doncs, sigui com sigui, Vicenç, el que ara tenim a les mans, Vicenç, i vosaltres, lectors, el que ara tenim a les mans és Laberints, de Vicenç Ambrós i Bessa, un recull de relats. Una de les regles dels laberints és que, quan més a prop s'és del centre, més incert ha de ser per als profans i més acollidor per a qui el conegui. Doncs molta sort amb aquest nou projecte. Esperem que vegi la llum ben aviat i també esperem poder-te tenir aquí de nou al nostre estudi de Tast de Lletres per poder parlar de la nova novel·la. Moltes gràcies. I gràcies per venir, per haver acceptat la nostra invitació. I tant que sí, un plaer. Ens retrobem en un nou programa de Tast de Lletres, amb novetats, amb comentaris de llibres i amb altres activitats. Fins ben aviat.